El 95% dels usuaris i famílies de la residència Santa Maria d'Altura d'Olot han acceptat participar en el projecte Maria Branyes, un ambiciós estudi a escala europea que vol donar una prevenció efectiva contra la Covid entre la gent gran. La residència olotina, actualment en categoria verda, va rebre ahir 9 ingressos procedents de la residència Sant Eudald de Ripoll. Estem parlant d'un 95% de famílies i de residents que han autoritzat per a poder participar en aquest projecte. És un projecte molt en positiu, és un projecte que intenta no veure quants morts han vingut, sinó com ho podem avançar en tot aquest estudi del Covid. Benvinguts a les notícies. La Garrotxa està pendent de les concrecions de les noves restriccions anunciades ahir pel govern de la Generalitat. De moment, aquestes restriccions ja han comportat l'anul·lació de l'acte d'homenatge a les víctimes de la Covid previst per l'Ajuntament d'Olot i modificarà també el Festival Cornamusam. Ho veurem. Avancem en titulars la resta de notícies destacades del dia. L'edifici que es construeix a la plaça Clarà d'Olot constarà de 9 habitatges, baixos reservats per locals comercials i un aparcament soterrani. Avui han començat els treballs i les afectacions sobre el trànsit. L'organització del Festival Lluèrnia d'Olot prepara una següent edició marcada per l'evolució de la pandèmia de la Covid-19 i les mesures de seguretat. El fins ara festival més efímer de l'estat espanyol passarà de durar 6 hores a 43 dies i deixarà el centre de la ciutat per situar-se a les ribes del Fluvià o al Parc Nou. El Club Tenis Taula veu positivament el canvi de grups en la divisió d'honor a causa de la Covid, que els agrupa geogràficament. La Lliga començarà el 17 d'octubre o el 9 de gener si la situació sanitària empitjora. La residència d'Altura d'Olot és l'única de la Garrotxa que participa en el programa Maria Branyes, un ambiciós estudi que vol veure riscos davant la Covid i trobar una prevenció efectiva per a la gent gran. Porta el nom d'una dels residents del centre olotí, la dona més gran de l'estat espanyol, que va superar el coronavirus després de patir símptomes lleus. El 95% dels 96 usuaris de la residència Santa Maria d'Altura i les seves famílies han acceptat participar en el projecte Maria Branyes, un ambiciós estudi català que vol trobar una prevenció efectiva contra la Covid entre la gent gran a escala europea. El projecte, promogut pel Centre Gestió Farmacològica per a Residències Geriàtriques més gran d'Espanya i el CSIC, analitza dades de més de 3.000 usuaris de 32 residències catalanes. Té com a objectiu trobar correlacions que indiquin especials riscos davant una futura infecció. Per conèixer aquesta informació, en aquesta primera fase els residents han passat una prova serològica i han aportat informació personal clínica i farmacològica. La residència d'Altura va ser el centre garrotxí més afectat a l'inici de la pandèmia, amb 11 defuncions causades per la Covid i 22 morts més amb simptomatologia compatible amb el virus. Ara el centre no té cap tipus d'afectació i consta com a residència verda. Les proves serològiques efectuades han corroborat, de moment, l'afectació que el coronavirus va tenir en el seu moment a la residència. No vam tenir ningú susto ni cap cosa que no podíem imaginar. No? Tot estava bastant controlat i els paràmetres que nosaltres teníem. Sí. I gent que no tenien anticossos perquè no l'han passat encara i són negatius purs, com nosaltres diem. L'estudi, que té la previsió d'arribar a conclusions en 2 anys, porta el nom d'una de les residents del centre olotí, Maria Branyes, la dona més longeva de l'estat espanyol. Això va ser com un petit premi, no? Regal. La farmàcia de dalt és la farmàcia amb la que nosaltres treballem sempre, habitualment, no només la residència, sinó l'institut treballa amb ella, i que hagin aprofitat per a poder posar el nom de la Maria, la veritat és que és tot un orgull, no? De fet, és un orgull tenir la Maria. Amb 113 anys, Branyes va superar la malaltia després de patir símptomes lleus. Pràcticament ni se va adonar. I, bueno, no sé, és que té una potència aquesta senyora. No sé si som capaços tots de fer-ho, però ella te diu que el secret de viure tant és rodejar-te de gent bona i de gent positiva i de gent que t'estimi. Que el que has de fer és allunyar-te de la gent que te treu vida, que te treu energia. La residència olotina va rebre ahir 9 ingressos procedents de la residència Sant Eudald de Ripoll, que ha decidit tancar portes per no poder assumir les noves normatives anti-Covid.
El conseller d'Educació, Josep Bargalló, ha comparegut aquest migdia, com els dèiem, juntament amb la consellera de Salut, Alba Vergés, per concretar el pla de retorn a l'escola avançant pel president de la Generalitat ahir. Amb la voluntat de tenir escoles obertes i segures, hi haurà entrades i sortides esglaonades, grups estables educatius el més reduït possible i sortides al pati també esglaonades. Bargalló també ha explicat que les escoles i instituts hauran de prendre la temperatura cada dia per controlar els símptomes. El pla de retorn escolar contempla ràtios inferiors a 20 alumnes a primària i a la secundària i al batxillerat. Els grups també seran més reduïts del que és habitual, però poden arribar a ser fins a 30 alumnes. Pels majors de 12 anys serà obligatori dur mascareta. El conseller ha recordat que els centres educatius han elaborat el seu propi pla, que haurà de ser aprovat ara al setembre pels consells escolars. Com saben, ahir el president de la Generalitat, Quim Torra, va anunciar la prohibició de reunions grupals de més de 10 persones durant els propers dies per tal de frenar la propagació del coronavirus abans de la tornada del curs escolar. Hem sortit al carrer per recollir algunes impressions. En general, les persones consultades entenen que s'hagi arribat a aquesta mesura. A mi em sembla molt bé, perquè això ja es havia d'esperar massa. Trobo perfecte, perquè aquestes reunions de més gent no hi ha manera, ja ho veus. No, però perfecte. No, crec que no va bé juntar-se tants. Nosaltres som una colla de 10 i no passem de 10. Hi ha qüestió doncs, que la gent hi fes més cas. Jo, en el meu cas, per exemple, he sent mare fa un mes i, evidentment, he seguit tots els protocols que he pogut. I, esclar, jo sí que m'he pres molt en sèrio, però, esclar, hi ha gent doncs, que, evidentment, no, i t'hi trobes. Aquestes són algunes impressions, aquestes mesures que els dèiem, sobretot la de portar, la de prohibir doncs, les reunions de més de 10 persones en grups, tant privats com en l'àmbit públic. Aquesta restricció ja comportant algunes reaccions, algunes mesures també a la Garrotxa. L'Ajuntament d'Olot ha decidit anul·lar l'acte en record a les víctimes de la Covid-19 que tenia previst celebrar aquest diumenge a la Sala del Turín. L'acte pretenia ser un agraïment a les persones, professionals i col·lectius que des de diferents àmbits i sectors havien estat treballant i fent front comú a les conseqüències de la pandèmia a la ciutat i a la comarca. A causa de les noves mesures sanitàries que va anunciar ahir la Generalitat, el consistori ha decidit suspendre. Una altra conseqüència, les noves mesures sanitàries anunciades pel govern també han obligat a fer canvis en el Festival de Música d'Arrel dedicat a les cornamuses d'arreu del món, el Cornamusam d'Olot, que s'havia de celebrar a partir del 27. El Festival Cornamusam s'havia de celebrar el passat mes de maig en ple estat d'alarma. L'organització, lluny de suspendre'l, va decidir posposar-lo per aquest mes d'agost, concretament aquest proper cap de setmana. A causa de les noves mesures de seguretat anunciades pel govern de Catalunya i al matí, el festival ha patit alguns canvis en la seva programació. L'organització ha decidit suspendre la Cornamusam, o la Jam Session, de divendres a les 10 del vespre, i al seu lloc es programarà el concert de la Traveling Ratafia. De moment, es manté l'aforament de 350 persones a la plaça de Braus i plaça del Puig del Roser. L'aforament en condicions normals a l'interior de la plaça és de 1.800 persones. Tot i així, no es permetrà que s'accedeixi en grup de més de 5 persones, encara que aquest sigui un grup de convivència estable. L'organització demana a tots els grups que mentre estiguin asseguts o mentre es moguin pel recinte del festival, no ho facin en grups superiors de 5 persones. Des de l'organització asseguren que la programació pot patir més canvis al llarg de la setmana si es concreta alguna mesura restrictiva més per part del govern o si així consideren convenient. Amb tot, els centres d'atenció primària de la Garrotxa reivindiquen la seva condició d'espais segurs. En aquest sentit, demanen als garrotxins que puguin patir alguna patologia que no tingui por a consultar via telefònica la seva situació i requerir, si s'escau, una visita presencial al seu consultori de referència, malgrat el risc de rebrot que recau en aquests moments sobre la Garrotxa. Les consultes als centres d'atenció primària de la comarca han disminuït considerablement. I és que la por al contagi del coronavirus ha fet que molts garrotxins i garrotxines hagin deixat de controlar-se altres patologies, com ara la diabetis, la hipertensió o les malalties cardiovasculars. Aquesta és una preocupació que tenim des del mes de març, perquè hem vist gent, tenim gent a la comarca que és molt valenta, molt curosa, molt respectuosa, i per tant han deixat de consultar
casos que en altres ocasions hauríem ja tractat des de feia dies. En el cas de trobar-se malament, s'ha de trucar per demanar visita o directament fer la consulta a través del portal web de l'Institut Català de la Salut, on el metge de capçalera decidirà si s'ha de visitar o la consulta es pot resoldre per telèfon. Si algú es troba malament, realment ha de trucar-nos i venir. Els metges visiten igual que sempre. En algunes ocasions, ara l'estiu és més difícil, però hem començat a reprendre controls de diabètics, controls d'hipertensos, però sempre amb unes mesures de seguretat dins dels consultoris que són essencials. El que ens preocupa és omplir les sales d'espera. Si ho veieu, la tenim ben buida. Per què? Perquè aquí és un factor de risc no venir aquí. El que és un factor de risc és venir aquí si tenim les sales plenes de gent que no sabem què tenen. Des de l'atenció primària, però, insisteixen en la importància d'anar als ambulatoris sense avisar prèviament. La situació a la comarca veïna del Ripollès, ho vam veure ahir, és bona en comparació a la resta de comarques de Girona. Tot i això, se segueix la situació i els possibles contagis entre els visitants aquests dies a la comarca. Les estadístiques diuen que al Ripollès el risc de rebrot i la taxa d'incidència del coronavirus són molt baixos. Tot i això, des del divendres han augmentat els casos positius acumulats per 100.000 habitants. S'esperava potser que hi hauria més problemes tenint en compte la vinguda de turistes durant l'estiu i els números ho desmenteixen. Tot i que aquestes xifres s'elaboren tenint en compte el lloc on la persona té assignada la seva àrea bàsica de salut, s'evidencia una altra realitat a partir dels turistes que visiten el Ripollès. Si aquesta gent no estigués fent una conducta cívica i responsable, malgrat de ser positius, començaríem a veure un increment en la incidència de les persones que sí estan escrites aquí. I això no s'ha vist. Per tant, malgrat que tinguem casos importats de persones que venen traslladades, que venen temporalment aquí a residir aquest estiu, no estem veient un contagi de la població que assentada en el Ripollès. Des de l'àrea bàsica de salut creuen que el comportament de les persones no pot explicar únicament aquesta incidència tan baixa al Ripollès en comparació amb les comarques de Girona i la resta de Catalunya. Veig de tots els colors, des de gent molt cívica a gent no tan cívica. Per tant, jo penso que en comportament no som gaire diferents. No ho sé dir, però és que les taxes són brutalment diferents. Amb els gestors Covid s'intenta que un cas positiu de coronavirus no es pugui estendre als seus contactes i, per tant, que el temps de transmissió de la malaltia sigui el més curt possible. L'afectació al trànsit ja era visible aquest matí a Olot, a la cantonada entre la plaça Clarà i el carrer Mulleres, per l'inici de les obres de construcció d'un edifici. Olot Televisió ha pogut parlar amb els promotors de l'habitatge. Aquest edifici constarà de 9 habitatges, un aparcament soterrani i baixos per a establiments comercials. Aquest matí els operaris ja estaven treballant en la construcció d'un bloc d'habitatges a la cantonada entre la plaça Clarà i el carrer Mulleres. El carril que va direcció al carrer Mulleres ja estava tallat a la circulació, el que obligava els conductors a donar la volta a la plaça Clarà, una afectació a la qual s'hauran d'acostumar. Segons ha pogut saber la televisió en una conversa amb l'empresa propietària de l'antiga gasolinera i promotora d'aquest edifici, Fills de Velasco S.A., l'obra constarà de 9 habitatges, un aparcament soterrat que s'entrarà pel carrer Mulleres i uns baixos dedicats per entre 1 i 3 establiments. Tal com explica la mateixa empresa, l'inici de les obres s'ha posposat en el temps, degut a que antigament en aquest espai va haver-hi una gasolinera, el que va obligar a esperar uns anys a airejar els dipòsits i assegurar-se que no hi havia risc de contaminació. Tanmateix, una de les obligatorietats que haurà de complir l'obra és respectar la fesomia de la plaça Clarà, de manera que la construcció haurà de conservar les arcades i els porxos. De fet, el projecte ha estat aprovat per la Comissió de Cultura de Girona. Està previst que, com a mínim, les obres s'allarguin fins la primavera que ve, el que obligarà a tallar un carril i fer desviaments del trànsit. És moment de fer una pausa. A la tornada parlarem amb Lluís Graboleda, que continua amb la seva llarga trajectòria en el futbol amateur. I és que just abans del confinament va arribar un acord amb el Centre Esportiu Besalú per fer tasques de segon porter. Tornem en uns minuts i us ho expliquem. Fins ara. De
moment, l'organització del festival Lluernia d'Olot ja ha començat a escalfar motors per la seva propera edició, marcada per l'evolució de la pandèmia de la Covid-19 i les mesures de seguretat. El fins ara festival més efímer de l'Estat passarà a tenir de 6 hores de durada a 43 dies i deixarà el centre de la ciutat per situar-se a les ribes del Fluvià o al Parnou. Probablement aquestes imatges seran difícils de poder repetir. I és que el Festival del Foc i de la Llum, el Lluernia, ja comença a escalfar motors per la seva propera edició, una edició marcada per la pandèmia de la Covid-19 i les mesures sanitàries. El que fèiem fins avui a Lluernia és tot allò que no es pot fer avui dia, no? O sigui, no podem ni concentrar-nos ni fer-ho en molt poca estona. O sigui, el que fèiem bàsicament era fer venir molta gent a Olot i concentrar-los durant molt poc temps, 6 hores, amb molt poc espai, que era bàsicament el centre de la ciutat. El festival durarà 43 dies en lloc de les 6 hores habituals i programarà 20 esdeveniments entre instal·lacions, exposicions, accions i activitats. A més, les instal·lacions tindran lloc en grans espais oberts i majoritàriament fora del centre de la ciutat, com ara el Parnou o els voltants del Fluvià. Evitar que la gent es pugui concentrar, molta gent, en un espai realment reduït. En aquesta propera edició, els encarregats de realitzar l'Hort de la Llum, que situarà les fonts de Sant Roc, seran l'estudi d'arquitectura un parell d'arquitectes. Acaba sent com aquest espai que al final l'hem acabat adoptant per poder-hi fer aplecs, per poder-hi fer les tornabodes que es veien, per poder-hi passejar com a espai lúdic, actualment com a espai com a punt de sortida del bicicarril. Creiem que era un espai esplèndid que tenia un potencial que havíem d'aprofitar, no? Així doncs, el Festival Lluernia començarà el 17 d'octubre amb un esdeveniment que necessitarà de la participació ciutadana. Saber que tindrem 40 dies d'activitat de màgia, de llum, d'activitat cultural, doncs és una bona notícia per la ciutat i en aquests moments ens convenen bones notícies. Garatge Central us ofereix aquest espai. El Club Tenis Taula Olot ja coneix les dues possibles dates d'inici de Lliga a la Divisió d'Honor. Seran o bé el 17 d'octubre o bé el 9 de gener, si la situació sanitària empitjora. El que sí que sap del cert, el Club Olotí, és que enguany s'enfrontarà a nous equips i ho farà amb rotació d'esportistes sub-23 a la plaça de tercer jugador. Mica en mica es va aclarint el possible futur més recent que els espera als diversos clubs esportius de la comarca davant la nova temporada. És el cas del Club Tenis Taula Olot i el primer equip, el Divisió d'Honor, que espera començar la Lliga, en el millor dels casos, el 17 d'octubre, o bé el 9 de gener, si la situació sanitària empitjora. Molts seran els canvis que es trobaran els jugadors d'Òscar Gallego, amb una reformulació de grups. Enguany, en lloc de ser dos grups de 12, seran tres grups de 10 i evitaran els desplaçaments més llunyans que feien fins ara, fet que ajudarà econòmicament al club, ja que la majoria d'enfrontaments seran entre equips catalans. Lògicament, a nosaltres ens ha tocat un grup doncs, molt millor, perquè d'alguna manera tindrem només tres desplaçaments, no seran molt llunyans, ens toca a CAI, el CAI Saragossa, ens toca el Sant Josep d'Eivissa i ens toca l'Alzira. Recordem que els últims anys havíem anat a Torre la Vega, havíem anat a Valladolid, a Burgos, triples desplaçaments al País Basc, al País Valencià fins a Múrcia. El gran dubte serà veure quin és el nivell dels equips nouvinguts. Tot i així, amb Diego Pinho i Marc Caimel al capdavant, des del club creuen que no haurien de patir per salvar-se un any més. Una altra de les novetats pel primer equip del Club Tenis Taula Olot serà la rotació del tercer jugador durant la temporada, amb els 5 sub-23 que conformen l'equip de Primera Nacional: Arnau Roca, Adrià Pomier,
Oriol Puigmal, Víctor Flores i Sergi Bahí. Aquests cinc jugadors estan en períodes de són universitaris. Com que la normativa ens permet que jugadors que són sub-23 puguin jugar fins a un màxim de 5 partits a la categoria superior sense agafar estatus d'aquella categoria. Pel que fa a les mesures sanitàries a complir, des del club es mostren atents a les indicacions de la Real Federació Espanyola de Tenis Taula i l'Ajuntament d'Olot i creuen que no tindran grans entrebancs. Nosaltres d'entrada tenim la gran avantatge que no som un esport de contacte, per tant la distància dels jugadors està més que garantida, la distància en les banquetes pot ser doncs, la que és. Possiblement on ens pugui afectar més és doncs, en l'apartat del públic doncs, que hagi d'estar més espaiat. El garrotxí Lluís Graboleda continua amb la seva llarga trajectòria en el futbol amateur. Just abans del confinament va arribar a un acord amb el Centre Esportiu Besalú de Manel Puigvert per fer tasques de segon porter. Aquesta serà la segona etapa d'aquest porter garrotxí al Besalú. Graboleda iniciarà la 33a temporada al futbol territorial, durant la qual ha estat en 10 equips. En alguns d'ells hi ha estat en diferents etapes. La trajectòria del porter garrotxí Lluís Graboleda no deixa de fer-se més i més llarga. Just abans del confinament va arribar a un acord amb el Centre Esportiu Besalú per fer tasques de segon porter a la segona catalana. Tot va arribar després que el seu últim club, el Club Futbol Les Planes, sumessin, comptant-lo a ell, 3 porters, a més de veure la possibilitat de poder ajudar els besaluencs i el seu tècnic, Manel Puigvert. Aquesta serà la seva segona etapa al Besalú. I jo ja l'any passat, quan érem 3, doncs, em vaig posar en contacte amb l'entrenador de Besalú, amb en Manel. Ell em va dir que sí, cap problema, que li feia un favor, perquè només anaven amb un porter sol i per uns entrenos amb un porter sol no, bueno, no pots fer els partidets, no pots fer molts exercicis, doncs li vaig fer un favor. Doncs. Així doncs, a la llista se li ha de sumar ara un nou canvi i queda així. Garrotxa, Abadesenc, Santa Pau, Hostoles, Les Planes, Sant Esteve d'en Bas, Hostoles, Abadesenc, Besalú, Les Preses, Sant Pere Màrtir, Santa Pau, Les Planes, Sant Esteve d'en Bas, Les Planes, Sant Esteve d'en Bas, Les Planes i ara Besalú. El Lluís se n'anirà a l'altra punta de la comarca a jugar a futbol, però continuarà fent d'entrenador de porters al Club Futbol Les Planes, a més de jardiner. El Besalú complirà la seva 33a temporada al futbol amateur, als seus 50 anys, i recuperarà de la lesió del taló d'Aquiles. El Lluís, però, té la qualitat de marxar dels equips amb bons amics i amb bon rotllo, fet que ho demostra és que passen els anys i ell continua tornant als equips, els quals feia dècades que no hi jugava, com és el cas del Besalú. Hauries... Som indiferents, m'agrada el món del futbol i tot el que sigui poder jugar, disfrutar i estar amb gent, doncs millor. I la intenció de la Unió Esportiva Camprodon és posar-se en forma el més aviat possible. Aquesta setmana ja planteja 3 sessions d'entrenament fins divendres i més treball al cap de setmana. L'equip ha començat la pretemporada amb ganes i amb els nous fitxatges entrant en la rutina dels seus companys. La Unió Esportiva Camprodon s'ha posat en marxa aquest dilluns amb el primer entrenament de la temporada. El conjunt camprodoní realitzarà 3 entrenaments al llarg d'aquesta setmana, a més d'una doble sessió el dissabte. L'equip es vol preparar el màxim de bé possible abans de l'inici de la competició i per aquest motiu l'estaf tècnic ha planificat la pretemporada molt tallada per poder afrontar el primer partit de Lliga contra el Besalú, marcat en el calendari el 4 d'octubre. Tota aquesta setmana doncs, introduïm el que és la resistència i una mica la força i deixem de model de joc el treball defensiu per la setmana 2 i la 3. La 4 i la 5 treballem l'aspecte ofensiu i després a l'última setmana fem la síntesi de tot el que hem treballat durant tota la pretemporada. Alguns jugadors de la plantilla es mostren ambiciosos. Un d'ells és la nova incorporació que ha fet aquest estiu al club, el jugador de 21 anys, David Cruz, procedent del Sant Jaume de Llierca. Em trobo un equip nou, els jugadors, n'hi ha molts que els coneixo, perquè clar, sempre els acabes veient per aquí, però bàsicament si hi ha l'opció i l'oportunitat de poder fer un bon grup i pujar cap a primera, doncs millor, i personalment doncs, ajudar al màxim l'equip i a complir l'objectiu que es proposi. El club s'ha hagut d'adaptar a la nova situació pandèmica i per aquest motiu s'utilitzen 2 vestuaris, es pren la temperatura als jugadors abans de cada entrenament i es fan xerrades de grup d'entre 8 i 10 jugadors.
Garatge Central us ha ofert aquest espai. A l'Espai amb Identitat d'avui els volem donar a conèixer Youngster, un establiment dedicat a roba juvenil situat al carrer Dolors, número 9 d'Olot. La seva propietària, Manoli Herrera, explica que concentra diverses marques de roba júnior, un nínxol de mercat poc explotat a la ciutat. Al número 9 del carrer dels Dolors d'Olot s'hi troba, des de fa encara no dos mesos, Youngster, l'establiment de la Manoli Herrera, que regenta des de fa 5 anys, una botiga de roba de moda juvenil. Un nínxol de mercat poc cobert, segons aquesta comerciant aglutina, que porta més d'una vintena d'anys en el sector. Vam veure que sí que tothom treballava molt bé des de que neixen fins a 12 anyets, però de 12 anys a 18 anys, que és una línia més de júnior, trobàvem que hi havia una mancança que era ni tu ni vos. Són adolescents o preadolescents, i aleshores costava una miqueta de trobar línies que fossin molt maques i que a ells els agradés. A Youngster s'hi pot trobar una gran varietat de marques, en les diferents línies de moda júnior, que es caracteritza essencialment, tal com explica la Manoli, per la bona relació qualitat-preu. Hi ha des de la Levis, hi ha Tuapom, hi ha Jean Bourget, després també tenim la marca Bécaro, que és la continuïtat de Tres Pomes. Tres Pomes arriba fins a 12 anys, i després la marca Bécaro arriba de 10 anys fins a 18 anys. Després ara també tenim la marca G-Star, aquesta serà la segona temporada que hem treballat amb ells, i la veritat és que super, super bé, una qualitat tremenda. Des de Youngster reconeixen que el coronavirus no ha posat les coses fàcils i que han de seguir estrictament amb les mesures d'higiene i desinfecció. Pel que fa a la clientela, es senten contents per la confiança que molts aglutins dipositen al comerç local, quan cada dia més els petits comerços estan més eclipsats per les grans superfícies de roba. Jo suposo que també hi ha gent que els agrada que els atenguis. Vull dir, jo aquests dies ara, últimament, quan hem tornat a obrir, m'ha llamat molt l'atenció que molts pares venien i em deien: ostres, la noia em deia, per què no ens anem a Girona? I al final hem dit, no, ens quedem a Olot, perquè ens hem de quedar a les botigues d'Olot. I m'ha sorprès gratament, Jo els he dit, ostres, sempre ho hem agraït a Olot, us quedeu, la gent d'Olot. I per a tots aquests clients fidels i nouvinguts, Youngster els ofereix una sèrie d'avantatges amb la fitxa client. Com sempre a aquesta hora, una ullada a l'estat del temps i a la previsió per les properes hores. Aquest dimarts està marcat pel predomini del sol i un acusat augment de les temperatures. A la tarda s'esperen alguns núvols baixos que poden tapar molt puntualment el cel, encara que el sol seguirà dominant. Les temperatures màximes d'avui seran elevades, arribaran als 33 graus. Les mínimes seran fresques. Demà esperem un ambient molt similar. Sergi Carcelés els amplia la informació meteorològica. En breu, després de recordar els principals titulars del dia, els hem explicat com les noves restriccions anti-Covid anunciades pel govern de la Generalitat han comportat ja la suspensió de l'acte d'homenatge previst per l'Ajuntament d'Olot i han modificat la programació del Festival Cornamusam. També els hem explicat aquests temes. El 95% dels usuaris i famílies de la residència Santa Maria d'Altura han acceptat participar en el projecte Maria Branyes, un ambiciós estudi a escala europea que vol donar una prevenció efectiva contra la Covid a la gent gran. La residència olotina, actualment amb categoria verda, va rebre ahir 9 ingressos procedents de la residència Sant Eudald de Ripoll, que ha decidit tancar portes per no poder assumir les noves normatives anti-Covid. L'edifici que es construeix a la plaça Clarà d'Olot constarà de 9 habitatges, baixos reservats per locals comercials i un aparcament soterrani. Avui han començat els treballs i les afectacions sobre el trànsit. L'organització del Festival Lluèrnia d'Olot prepara una següent edició marcada per l'evolució de la pandèmia de la Covid-19 i les mesures de seguretat. El fins ara festival més efímer de l'estat espanyol passarà de durar 6 hores a 43 dies i deixarà el centre de la ciutat per situar-se a les ribes del Fluvià o al Parc Nou. El Club Tenis Taula veu positivament el canvi de grups en la divisió d'honor a causa de la Covid, que els agrupa geogràficament. La Lliga començarà el 17 d'octubre o el 9 de gener si la situació sanitària empitjora. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i el portal web garrotxadigital.cat. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que passin una bona tarda. Adéu-siau.
Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, bon dimarts. Esperem una jornada amb molta bonança. De moment comencem amb aquesta fotografia d'Antoni Lora des de la Cerdanya, on es pot veure aquest mantell de núvols alts i prims que van cobrir ahir el cel per la tarda. També veiem aquesta fotografia d'en Melcio Badosa des de Besalú, en altres zones on els núvols també van créixer per la tarda, una mica més densos, però poca cosa més. De moment, esperem un dimarts tarda molt tranquil, tornaran a créixer núvols per la tarda, núvols poc importants que poden tapar puntualment el cel en algunes zones, però sense precipitacions. Unes temperatures altes, elevades, amb màximes que poden arribar als 32-33 graus. Així que vigileu, sobretot, amb la insolació, i és que farà poc de vent, així que bé, el calor golpejarà de valent. Unes temperatures mínimes fresques per la nit. Demà esperem un temps molt semblant, també amb un gran predomini del sol, amb més núvols per la tarda, i unes temperatures també que seran elevades, amb màximes que tornaran als 33 graus de màxima. A les regions veïnes, sobretot destacar que hi haurà més núvols a l'interior que a la costa. A la costa, amb prou feines, es veurà algun núvol, encara que les temperatures seran una mica més baixes, fregant els 27-28 graus, això sí, amb més xafogó. I per als pròxims dies esperem la mateixa dinàmica anticiclònica, almenys fins a divendres, on s'espera que les tempestes ja puguin fer acte de presència, sobretot pel migdia i per la tarda, amb precipitacions que en principi han de caure entre 5 i 10 litres per metre quadrat. I acabem amb aquesta fotografia d'en Josep Caritz, Hostalets d'en Bas, on podem veure aquests núvols baixos que tornaran a sortir aquesta tarda. Així que, si veieu núvols, segurament seran d'aquest tipus, cumuliformes. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...